L'any 60 ja es van aconseguir unes comunicacions amb la comarca a través de Cocentaina, amb València a través de Xàtiva i amb la resta del món a través d'Alacant. Un sistema de ponts permetia aquest miracle, sobretot a sobre del perillós barranc de la Batalla. Júlia, Isabel Clara Simó. Sempre és un plaer tornar al coll. Avui he pujat ben alt per a veure com ha canviat la ciutat. Des d'ací destaca una cosa. La veieu? No, això no és. Sí, també és curiós. Eixos edificis també estaven allí, però no em referia a això. Ara fixeu-vos en la part de l'esquerra. Molt bé. Ací podeu contemplar el pont de Sant Jordi, un dels ponts més bonics i més importants del coll. No de vegades se la coneix com la ciutat dels ponts. I així hem quedat amb Cristina Gómez, actriu i monologuista. Doncs ara estem en el pont de Sant Jordi. Este recorregut jo el feia amb ma mare moltes vesprades quan era xiqueta i me'n recorde que sempre després al col·le moltes vegades ens preguntàvem «I tu saps per què el pont de Sant Jordi és el cor d'Alcoi?» I és perquè fa cucum, cucum, cucum. I és quan el pont encara no estava arreglat, que estava ple de forats, que n'hi havia 3 carrils i tot ple d'esclenxes, quan passaves amb el cotxe, notaves fins i tot la vibració del cucum, cucum, cucum. El pont de Sant Jordi és un punt neuràlgic de la ciutat perquè és el pont que comunica el nord de la ciutat amb el centre històric. I gràcies a l'última reforma, el pont no tornarà a bategar i està més bonic. Llàstima que encara no hagin llevat les tanques. Ma mare era d'ací, ho van voler fer per unir la zona de l'Ensanche al centre. Crec que va ser un avanç, perquè Alcoi necessita estar plena de ponts per poder circular per ella. Són tot barrancs, entonces té que estar ben connectat. En el segle XIX, vinculat al tema de la revolució industrial, es multipliquen els ponts, és a dir, hi ha una proliferació de grans infraestructures que no tenen precedents en la ciutat i que d'alguna manera permeten a la ciutat expandir-se més enllà del que és el nucli històric inicial. De fet, hi ha una expressió popular en Alcoi que és anar a fer la volta als ponts, que significa eixir a passejar, encara que no facis literalment la volta als ponts. Un d'eixos ponts és el viaducte de Canalejas. Quan es va construir, el 1901, va ser una de les obres d'enginyeria més notables de tot l'estat. Molt prop del viaducte trobem l'actual Escola Superior Universitària, un edifici que té una història ben interessant darrere. L'escola industrial era primer hospital en guerra, després escola industrial, on es dedica a altres coses també, a coses culturals, a coses de tot això. La cooperació internacional, principalment de Suècia i de Noruega, financia a través de donacions un edifici que serviria durant la guerra com a hospital. Acaba la guerra, guanyen els franquistes i aquest edifici es converteix en presó durant un temps també. I és en la dècada dels 40 quan passa a convertir-se en el que seria la seu permanent de l'escola industrial. Fixeu-vos-hi bé, perquè així ho tenim complicat. Eixe edifici del fons, eixe mateix, ho veieu? És l'únic que queda dret des de la foto de principi de segle. La barana del pont sembla la mateixa. El que em pregunte és a on devia anar eixe home. No ho sabrem mai, però en l'actualitat, si aneu a travessar eixe pont, molt de compte, que té molt de trànsit. I un altre pont. Ací podem veure el pont de Maria Cristina, un altre dels ponts que es va construir en l'època de la Revolució Industrial. Concretament, el 1838. Però espereu, que Cristina vol contar-nos una cosa ben interessant sobre este pont. Doncs així al meu darrere tenim el pont de Maria Cristina, popularment conegut com el pont de Cervantes, i jo me'n recorde que sempre que passava per este pont o pel pont de la Petxina mirava a veure de quin color estava el riu. Un dia estava blau, uns altres dies estava groc i a vegades també estava roig. I quan estava roig, l'endemà sempre en el col·le dèiem «Sabeu que ahir van matar a un home?» I era perquè pensàvem que, com era roig, era la sang de l'home. Però si era d'un altre color no teníem cap explicació. No patiu. Els tints de les fàbriques eren els responsables d'estos canvis de color. Ens acomiadem de moment d'Alcoi, dels seus